No, jo en Bolanyo vaig conèixer... perquè vaig llegir la literatura nazi a Amèrica. Això sí, em va quedar molt bé. I després, doncs, em vaig fer la crítica. I un dia a la PC vaig veure que sortia la notícia de... Ha sortit la literatura nazi a Amèrica. I deia que era un escriptor que vivia a Holanda. Després, a través de la 22, a la llibreria 22, hi havia en Felip Ortega, que després doncs, va estar a la Casa del Llibre, que després va estar a RBA i que ara està en una altra llibreria aquí a Girona. Ah, la vaig veure, aquesta de Santa Eugènia. Sí. Bueno, Santa Eugènia, allà, no? Sí. Aquests llocs estranys de Girona, no? I ell vaig dir, hòstia, llegeix això. Va llegir. I va dir, hòstia, que bo, no? I doncs mira, acabo de llegir la BC que resulta que viu a Blanc. I després es va posar contacte amb ell perquè la presentació que van conèixer. Els vull llegir. Un moment. Vaig anar a buscar. Era quan encara no tenia la biblioteca en caixa, sinó que les tenia a les estanteries. I vaig buscar una revista que es deia Hora de Poesia. T'acordes tu de Hora de Poesia? No. I, efectivament, allà vaig trobar... El Maria Santiago Papasquero. El d'allò. Una antologia de poetes mexicans feta per en Robert Polanyi. Ah, sí? Amb comentari i selecció de Robert Polanyi. A ell li van pipar. Que ho trobessis? Que ho trobessis, sí. Clar, perquè era descobrir diríem que és el nucli, no?, de les directives, perquè... Que bona és tu, eh? La tens, aquesta revista, o què? S'ha empolgut. S'ha empolgut. Suposo. Escolta, i li van pipar, però... No, li van pipar, d'allò de descobrir de quina manera... O sigui, era un tio reservat. Sí, i sobretot la manera de inventar-se el personatge, allò que dèiem abans. Cadascú s'inventa el seu personatge. La Maria Santiago no havia llegit absolutament res, excepte els poemes que sortien aquí a Hora de Poesia. I et va agradar o què? Primer, que jo sóc molt prosaic, la poesia no és el meu fort, però això parlo de fa quants anys i tampoc. I després ell em va dir, hòstia, jo tinc una novel·la que no és novel·la, sinó que és una barreja, una mescla, un text, per dir-ho de manera... professional. Estructuralista. De Mare Santiago, no? I un dia vaig anar-hi. Vaig anar a Blanes. No amb en Bambú, sinó amb en Buc. Que va estar a punt de menjar-se... Es deia Buc? Buc. Va estar a punt de menjar-se en l'Altaro. Era un gos molt... rebel. Dolent. Era un gos punx. I m'ho va donar. Però tampoc... la tenia ell sense fer-ne res, tampoc. No, la tenia, perquè no sé de quina manera l'havia aconseguit, no sé de quina manera... I tampoc no sé de quina època és. No sé absolutament res, perquè era una curiositat de hòstia, aquest que me parles tant sempre, doncs... Si jo tinc això, ja t'ho deixo, però... I llavors te la vas quedar tu? Jo me la vaig quedar. I te la vas llegir? Me la vaig llegir per sobre. Me la vaig llegir... Tenia intensitat verbal. Recordo, clar, estem parlant del 2002, abans... Fa 5 anys, ja. Tenia intensitat verbal que... Està molt ben escrita. Sí? ¿Te recordaba Bolaño la...? No.
Ah, ¿quieres saber si Bolaño le copió a Basquiat? Ell és molt fan de Bolaño. No, la veritat és que no. Tenia intensitat verbal, què més? No tenia cap mena d'argument. No? Jo no ho vaig saber, però ja et dic que era una cosa que és ara, que a posteriori, que gràcies a tu, que potser sóc conscient del que em va donar en Bolaño, però que no m'ho va donar, sinó que m'ho va deixar. Escolta, era llarga, curta, te recordes d'ella? No 100 pàgines, ni menys. Publicable? Sí, sí, és que ja t'he dit. Bueno, tu que tens un criteri... No, però jo no tinc memòria. Tu no publicaries quasi res. No tinc memòria del que vaig llegir. Ah, bé. Jo no me'n recordo. Jo que sí recordo és una certa intensitat verbal, allò de com ho podríem dir, fosforescències verbals. I efervescències morals.